Constatem que la participació ha sigut molt alta, una de les participacions més altes en qualsevol procés electoral del nostre país. Per tant, que aquesta participació el que fa és avalar que el poble de Catalunya s'ha pronunciat i que s'ha pronunciat amb claredat. Que s'ha pronunciat precisament a favor de la continuïtat d'aquest projecte que ens ha de conduir fins a la independència. De fet, el bloc sobiranista, el bloc que en aquestes eleccions es presentava parlant de la necessitat d'avançar en un procés cap al ple reconeixement nacional del nostre país, cap a la plena sobirania del nostre país, cap al fet que Catalunya disposi d'un estat, cap a la independència, entenem que ha sortit clarament reforçat. És més, dintre d'aquest bloc, qui ha sortit més reforçat ha sigut aquells que han parlat de forma més explícita d'independència, que hem estat nosaltres. La diferència entre les forces favorables a una consulta compromesa en el darrer debat de política general, el suport d'aquestes forces és un suport amplíssim en el nostre Parlament i un suport amplíssim en forma de vot popular. De la mateixa manera, també és evident que dintre d'aquest bloc sobiranista no només s'ha reforçat aquells qui de forma més explícita han parlat d'independència, sinó que dintre d'aquest bloc sobiranista que vol portar el país endavant, han guanyat aquells que hi han posat un accent de caràcter més social, que hi han posat un accent de compromís amb la construcció dintre d'aquest bloc sobiranista, deia, han guanyat aquells que hi han posat un accent més social, aquells que han parlat constantment de la necessitat de construir una alternativa econòmica i social més justa i també més eficaç pel nostre país.